A tot això ja grava? Sí. Es tracta de deixar... Estic guapa o no? Sí. Vinga, Sí, va. ha quedat bé, no? Quantes vegades t'han dit, ui, la Terra Alta està molt lluny? Moltes, i és una cosa que no entenc, perquè normalment ho diu la gent de ciutat, de Barcelona, i clar, és la mateixa distància d'aquí a Barcelona que de Barcelona aquí, i per tant a nosaltres no ens sembla massa lluny Barcelona, estem a 2 horetes, no massa més. Però quan la gent ve aquí i veu aquest paisatge que tens a les teves esquenes, canvia una mica llavors aquesta percepció? Bueno, totalment. Jo crec que Terra Alta necessites vindre per viure-la i per viure el seu paisatge, la seva gent, la seva gastronomia, i per tant quan arriba aquí la gent s'endú una molt bona imatge perquè el rebem molt bé. Miqueta al mitjó? Bé, jo crec que la Terra Alta i la gent de la Terra Alta sempre ha sigut molt receptiva a les visites de la gent de fora. I a través dels vins sempre hi ha hagut visites aquí a la Terra Alta. Tenim temples històrics com la catedral de Gandesa del vi o del Pinell, on molta gent ve a visitar-los, però no només això, hi ha altres cellers petits que sempre han tingut la vocació de poder transportar o fer vindre a la gent per veure com treballem, no? I per tant sempre ha estat receptiva i amable en voler fer vindre la gent. El que hem de fer o el que estem fent ara és possiblement un projecte encara una mica més difícil, que és unir-nos entre tots per fer un producte i que la gent l'entengui com que no és una distància gran i que hi ha una zona per descobrir, no és una zona molt massificada i és una zona per descobrir. També hem de tindre en compte que els hàbits de la gent han canviat. Els horaris de feina, la gent té més caps de setmana lliures o té més disponibilitat econòmica i social per poder desplaçar-se i, per tant, també estem en un moment que és un moment dolç per poder ensenyar productes nous i això, la Terra Alta, és un producte nou i de qualitat. Per què vingués? És una molt bona pregunta. Clar, et donaria 1000 arguments. El que passa és que el sofà tira molt. També hi ha sofàs a la Terra Alta, no? Exacte, també hi ha sofàs a la Terra Alta. També poden descansar aquí. Sí, jo crec que és buscar una cosa diferent, buscar una autenticitat diferent, buscar un paisatge diferent, un clima diferent i sobretot la seva gent. Tenim una manera de fer, una manera de parlar, una manera d'actuar diferent, ni millor ni pitjor, però és molt catxonda i això està xulo. La gent acabi venint a visitar-vos? I tant. De fet, és el màxim comunicador que tenim aquí a la Terra Alta. Penseu que es fan 7 milions d'ampolles, per tant va a 7 milions de persones que poden, o més, perquè es comparteix el vi, no? Que poden a través del vi descobrir un segell que hi fica al darrere Terra Alta i esbrinar que Terra Alta és una regió que està al sud de Catalunya i que a més fem la garnatxa blanca. Sens dubte el vi és el màxim comunicador del territori que tenim fins ara aquí. Sí, sí. Va de que es conegués un palet més. Exacte. El que faltaria és aquesta unió d'empreses, aquesta sinergia entre empreses i actors dins del territori per comunicar el mateix missatge i actualitzar i professionalitzar aquestes visites i amabilitat que tenim per poder oferir un producte de més qualitat si cal al consumidor i sobretot comunicar-ho, ens fa falta comunicar-ho i ensenyar a la gent o fer entendre a la gent que visitar la Terra Alta és un luxe, no està lluny i que visitant la Terra Alta es pot arribar al cor de que és el sud de Catalunya i la seva gent i crec que això és una experiència i experiència és el que volem oferir, no? És buscar aquest client que vulgui ser un Robinson Crusoe i descobrir un territori verge. Aquesta seria la idea, no? I crec que aquí ho podem oferir. I altres llocs, això no hi és. O gastronòmica o de visita?
Mira, l'altre dia feia una xerrada, també un curs de no turisme que estan fent aquí a la Terra Alta, dic, mira, hi ha coses tan senzilles, tan bàsiques, que és, per exemple, jo al meu celler faig una visita al poble vell de Batea i una de les coses que m'encanta fer és anar a casa del capellà, agafar-li la clau de missa, que té una clau així de gran, obrir la porta de missa i la gent es queda al·lucinada de dir, escolta, anem a veure una bodega de vins, a provar vins, però en passa per l'església, no, aquest senyor, i a més no és catòlic, que ja té com a més mèrit, no? Pues és una manera d'arribar a la gent, una manera de proximitat, i aquí la gent de la Terra Alta i és, com has dit tu abans, actius n'hi ha, el seu paisatge, i aquí veu una petita imatge del seu paisatge, aquí estem a la vora d'un poblat ibèric, la història que té, aquí a la vora hi ha un cementeri ibèric també, paisatge, cultura, gastronomia, història, gent, bé, és magnífic. Jo soc terraltí, per tant m'estimo el territori i m'agradaria ensenyar a molta gent per veure i per fer viure una experiència.